Doncs precisament per Esquerra Republicana de Catalunya Calella, el desenvolupament del Sud 4 i la transformació del turisme són dos dels aspectes que determinaran el futur de la ciutat. Així ho han explicat aquest matí els 4 regidors de la formació republicana que han assistit en un acte de balanç d'aquest primer any de mandat. Han fet resum de la feina que s'està fent des del govern i han parlat també dels reptes més immediats. A banda del desenvolupament del Sud 4, un altre dels projectes que Esquerra Republicana de Calella considera vital pel futur de la ciutat és l'anomenat PEMU 1 del Mercat, és a dir, la urbanització de la zona del mercat municipal i la transformació d'aquest equipament. Amb l'actual context de recessió econòmica, ara s'aposta per construir només el pàrquing i deixar els pisos per més endavant. El regidor de Serveis Públics i president de Gesvia, Jaume Palet, ha explicat que després d'un any d'estudi de les diverses alternatives que hi ha per construir i per gestionar posteriorment el pàrquing, ara, durant aquest mes de maig, s'estudiarà la possibilitat de fer el que s'anomena dret de superfície. El dret de superfície és que l'Ajuntament fica el sòl i després les empreses privades executen l'obra, fan l'obra, però també tenen que gestionar part d'aquest aparcament, bé sigui en manteniments o sigui com sigui amb un conveni amb l'Ajuntament. I l'Ajuntament fa uns pagaments a 20, 30, 40 anys i és com un lloguer de la instal·lació. Això està funcionant des de fa temps amb el tema de la Generalitat, això ho ha fet la Generalitat en temes de jutjats i ho està fent, dona aquest dret de superfície, i també s'està fent també amb les vivendes de protecció oficial. Barcelona mateix ara també donarà sòl en dret de superfície, empreses constructores construiran aquests pisos, durant 30 o 40 anys els explotaran i els gestionaran, i al cap de 40 anys aquests pisos retornaran a l'administració. Palet ha reconegut que l'opció extrema seria construir el pàrquing assumint l'Ajuntament el seu cost, és a dir, endeutant-se, possibilitat que ara per ara es vol evitar. En tot cas, aquest projecte, el de la remodelació de la plaça del Mercat, està molt lligat amb la transformació del mercat municipal. La regidora de Comerç, Maria Carme Campà, ha avançat que s'apostarà pels productes biològics. La meitat de les parades seran de comerç tradicional i l'altra meitat seran agrobotigues. El tema del mercat, bé, estem treballant amb la línia de les agrobotigues, que creiem que és un tema complementari, és una oferta complementària a el que hi ha fins ara en el mercat, i apostem per aquí perquè creiem que és el mercat del futur immediat. Que de fet... de revitalitzar el mercat municipal. Sí. Sí, ara estem treballant en un projecte que seria de la remodelació del mercat. Una part fora, la meitat del mercat seria el que és pràcticament fins ara, les parades que tenim, i l'altra meitat seria aquest altre producte complementari que seria el producte ecològic. Per la seva banda, el regidor d'Esports, Jaume Puig, ha explicat que es treballarà per consolidar el turisme familiar i obtenir la marca de turisme esportiu, però turisme esportiu, ha dit, de qualitat. A més, Puig considera projecte vital de futur l'ampliació de la zona peatonal, un tema que implicarà i que hauran d'assumir tant l'Ajuntament com els comerciants i els veïns de la zona. Per la seva banda, la regidora de Cultura, Joventut i Ciutadania, Pilar Rocafort, ha explicat que el govern municipal treballa per aconseguir una ciutat de serveis de qualitat, més amable i més acollidora.